Aquesta escola és una escola que fan dansa i música i també les classes normals de castellà, mates... L'Institut Escola Oriol Martorell és únic a Catalunya. Integra els ensenyaments de primària i secundària amb l'aprenentatge artístic de la música i la dansa. No té un àmbit de barri, sinó que hi entren els alumnes seleccionats de tot el país. Per accedir-hi s'ha de fer una prova, que en el cas dels petitons de 6 anys és una prova d'aptituds i d'habilitats, com pot ser l'entonació, la coordinació, la flexibilitat, la creativitat. I si entren a partir de tercer de primària, ja són proves específiques de música o de dansa, i si entren a secundària ja són les proves típiques d'un conservatori. Els nens i nenes canvien d'aula, vestit i professorat contínuament. Les classes grupals es combinen amb les lliçons individuals o reduïdes a petits grups en un horari molt mil·limetrat i coordinat que suposa unes 40 hores lectives a la setmana. Els dos primers anys són iguals per a tots els alumnes. A tercer de primària, els alumnes de dansa i música se separen i s'especialitzen. Hem de triar un instrument o també... si vols fer dansa. I després a tercer et diuen si què et convé més, si dansa o música. Aquí fem dansa tradicional, contemporània, rítmica, llenguatge musical, castanyoles, clàssic... Un cop acabada la primària, els nens i nenes s'han de revalidar les proves d'aptitud per entrar a secundària artística del mateix centre, els de música, o a l'Institut del Teatre, els que trien la dansa.